Molt bé, la taronja de la taula Sí, és una petita òpera cítrica en 3 actes. Ara comencem el primer acte de la taronja. Agafem la peça, tronxadeta, que sàpigues, Megui, que si ho fas et conviden a sopar. Però com a mínim com ell. Bueno, bien, ni me molesto. Pues bueno, pues no et conviden a sopar. fa molt bé de parlar perquè com no són vídeos s'han de dir coses. Sí, perquè si no... Jo estic callat i concentrat en el directe. La peça de taronja. I d'aquí em surto molt simple. Ja que tot això sentirà el vídeo, eh? És un cinturón de Goya. Ole, venga. Mira, la com. Tu saps que els jesuïtes ens donaven punts si pelàvem la fruita en una sola tirada? Amb la Molt poma bé. i Ara la ve taronja. el segon acte, que és treure-li els grills intentant que no agafi les pells. Entre pell i pell hem de treure els grills lliures de pells. Els grills queden preciosos, però el que queda en la taronja també és maco, eh? El que viene más. I aquí amb els grills anem formant una flor. Així. Molt bé. I quants grills té una taronja? És molt variat. No pots... No, mai he comptat una mitja, eh? Aquests, quan calculen vostès, quants tenen? 8, 9? 12? Amb aquest? 12? 10. 10? Aquest ha sigut el segon acte. Ve el tercer acte. Atenció.